Ja que l'altra vegada us va agradar el vídeo on anava a comprar i després fèiem una mica d'unboxing i us parlava de les obres que havia comprat, avui anem a repetir-lo. Tenim moltes coses acumulades perquè la nostra botiga de confiança ha tancat durant l'agost i ahir vaig pensar, doncs com la Yuyu està tancada tant temps, tenim bastantes coses per comprar i quedarà un bon haul. Així que anem a veure què em compro. Menció especial que a Granollers estem de festa major i per això vaig tan ben vestida. I que ningú se li acudeixi dir una altra cosa, perquè visca els blancs. Doncs ja hem sortit de la Yuyu i ja tenim el botí, que Déu-n'hi-do, teniu un spoiler abans de que surti aquest plano, però res, que ja anem cap a casa i, se viene un unboxing. Ja sóc a casa i és el moment de treure tot el que hi ha en aquesta bossa, que no és poca cosa, i parlar-vos-en una mica. I el primer que ha sortit és Tokyo Alien Bros, que és de Keigo Shinzo, l'autor de Hirayasumi, i que estic molt contenta perquè ja està sencera. Ara ja la puc llegir del tirón. La veritat és que m'havia esperat a llegir-la, tenir els 3 volums, i tinc moltes ganes perquè Hirayasumi jo crec que és un top 3 obres d'aquest any 100% segur, i que estic molt contenta i que me la vull acabar ja. O sigui, la premissa és que un extraterrestre apareix davant d'un universitari i li diu germà. A partir d'aquí, doncs, veurem què passa en aquests 3 volums. El títol no enganya, Tokyo Alien Bros. I res. I a veure com va, jo tinc moltes ganes de llegir-me, segurament me la faré del tirón aquesta setmana ja. El volum 14 de The Climber, de Shinichi Sakamoto, un autor que té un dibuix que us cagueu, i és una obra on bàsicament seguirem la vida del Buntaro, que era un pringat i s'obsessiona amb l'escalada, i això li canvia la vida, però en tots els sentits que us podeu imaginar, en els bons i en els dolents. El cas és que anirem veient com l'escalada influencia la seva vida de manera directa i indirecta. Com a dada curiosa, el nom del protagonista de The Climber no està triat a l'atzar, i és que la vida del Buntaro Mori està inspirada en un escalador de la vida real japonès que es diu Buntaro Kato. I aquesta obra ja només li queden 3 volums per poder-la tancar. Seguim amb Milky, amb el volum 8 de Dentro de Mari, de Shuzo Shimi, una obra que és una miqueta túrbia perquè va d'un universitari que deixa d'anar a classe i pràcticament no surt de casa. I la seva única il·lusió és anar com a la botiga de conveniència per la nit per veure el seu Àngel, que és una noia d'institut. Total, que un dia la segueix fins a casa i aquesta noia es gira i el mira. I què passa? Que el dia següent ell es despertarà en el cos d'ella. Així és com descobrirà que es diu Mari i bàsicament començarà com una mica un joc en el que ell començarà com a actuar perquè la resta no se n'adonin, però una amiga d'ella se n'adona i comencen a investigar primer què ha passat amb el cos d'ell, però vaja, sent Shuzo Shimi ja sabeu que tindrà aquest aire tèrbol que tant li agrada a aquest autor. Los tranquilos días de Yano, que sincerament no crec que sigui una obra que li estigui funcionant molt bé a Milky, però que jo estic molt contenta de que la publiquin, la compro religiosíssimament, i és bàsicament un romanç entre una noia que se li dona pràcticament bé tot i un noi que es fa mal amb tot i que és un gafe i que, és un desastre, pobret. És que encara que sembli que en aquell moment és impossible fer-se mal, és que se'l fa. O sigui, li passen totes les desgràcies del planeta. Se li desmunten les coses que sembla que no es poden desmuntar. Pobret meu, és un pringat i un desgraciat. Però la té a ella, que es preocupa moltíssim per ell i que el cura i que... és que són adorables, tio. És un romanç super tranquil·let, super lentet, però, no sé, a mi m'agrada molt. A més, té un live action que no sé si s'ha estrenat encara, però el protagonista m'encanta. I després d'això miraré si ha sortit, perquè si ha sortit me'l penso mirar. A més, una cosa molt cookie és que el Llano sempre anava sol i des de que ella li presta una mica més d'atenció també es comença com a relacionar amb el grup d'amics d'ella. I a poc doncs, també comença a aprendre com interactuar amb la gent i no sé, és que ell és super cookie, tio. I parlant de mangas de romans, La nobleza de las flores, que ara mateix té un anime en emissió a Netflix, Dios,
Com m'agrada aquest romans, gent. Uf! No. És que els dos són cuquíssims. A més, ve amb el punt de llibre. No. És que los amo. Em sembla que aquest el vaig comprar a l'últim haul, però no sé si us vaig explicar de què anava. Els pares del protagonista tenen una pastisseria i en aquesta pastisseria va una noia molt mona. Total, que ell fa una mica de por perquè és molt alt, li porta el cabell tenyit i té piercings i tal i qual, però en realitat és un trosset de pa i ell salva aquesta noia. Què passa? Que més endavant descobriran que van a instituts rivals. Ella va a un institut de noies superllestes i ell va a un institut, doncs, un institut que no té la millor fama, diríem. Però és com supercuqui tot perquè ella és un amor i està supercreixejada d'ell i, a mi és que m'encanta veure com evolucionen ells dos. Si em donguessin 50 volums d'això, me'ls comprava. El nou de Kane Banashi, que em sembla que no us he parlat d'ella, que bàsicament és la Kane, que és la filla d'un rakugoka, que el rakugo és un art tradicional japonès, que són com obres de teatre. Tots els personatges els representa la mateixa persona. Aleshores, el seu pare el van fer com fora, i ella vol demostrar que el rakugo del seu pare era suficientment bo com per ser professional, i el que fem en aquesta obra és veure com la Kane sobrepassa en el món del rakugo. No ho he dit, però el rakugo es fa com en un coixí, una cosa, un rotllo així. I podem afegir que l'any que ve aquest manga tindrà una adaptació animada que no sé jo com serà perquè crec que és una mica estrany d'animar això, però jo tinc tota la fe posada en ella. I ve com amb una fitxa de personatge. I ara és el moment de la veritable joia de la corona. Hasta el meu nom perquè havia demanat que me'l reservessin perquè no em volia quedar sense. És el volum 14 de Atelier of Witch Hat que ve amb l'edició especial del Gusano Pincel, que per cert us dec uns reels sobre la... No parlo, faig més? Que per cert us dec un reel des del febrer de l'exposició d'Angoulême de Atelier of Witch Hat, així que ara que avui també veu alta mig obligo a publicar-lo en breus. Ui, estic com molt emocionada. Un bitxito. Ai, és com... que el pots articular. Sé que a França hi havia hagut una edició especial que es va hiperexaurir. Mireu que cuquito. És que... és que és cuquíssim, no puc. D'Atelier of Witch Hat crec que no us havia parlat. Us faré una mica de sinopsi resumida i si de cas, si faig més hauls d'aquests, doncs ja us aniré parlant una miqueta més dels intríngulis de la sèrie. La protagonista del manga està obsessionada amb la màgia des de ben petita. De fet, de petita va comprar un llibre a una persona misteriosa. El cas és que ella no sap fer màgia, però un dia apareixerà un mag que per arreglar una cosa farà màgia. Això sí, diu que ningú el pot veure fent màgia. El cas és que ella, que té tanta curiositat per la màgia, mira com fa la màgia i descobreix com es fa. I quan ho descobreix, intenta fer una de les coses que hi ha en el llibre que va comprar de petita, però surt molt malament. Total, que el que passarà és que s'acabarà convertint en la deixeble d'aquest mag. I ja us aviso que a partir d'aquí passaran unes quantes coses. I amb això crec que m'ha acabat Milky. I ara em sembla el moment perfecte per recordar-vos que si us està agradant el vídeo, li dongueu el like, us subscriviu si no esteu subscrits al canal i li dongueu a la campaneta per no perdre-us cap dels vídeos que faré. Volum 6 de New Normal, una obra que ja us dic ara que no pensava mai que estaria fent en aquesta casa perquè al principi no em va cridar gens la premissa. I ara, per exemple, el Ricard està superaddicte. La premissa em sonarà una mica i alhora no. Fa molt temps hi va haver una pandèmia i es va fer obligatori l'ús de mascaretes. Però molts anys més tard segueix sent obligatori aquest ús de mascaretes. El tema és que s'han prohibit fins i tot les pel·lis antigues, no es veu les boques de la gent no es pot treure la mascareta només que amb la seva família i s'ha tornat com un tema bastant tabú tot el tema de les boques. A part de tot el tema de les mascaretes, van confinar tota la gent com dintre d'un mur i els hi han dit que fora d'aquest mur no hi ha vida. Total, que enmig de tota aquesta situació, el protagonista li veurà la boca a una companya de classe. I a partir d'aquí, ells dos s'acostaran una mica més. El volum 2 del Legado de la Luna, que déu-n'hi-do les ganes que tenia ja de comprar-lo, perquè el volum 1 va sortir a la venda al març del 24. Però Arechi ja ha dit que el volum 3 sortirà al setembre, així que m'esperaré a tenir-los els 3 per llegir-me la del tirón també. Això és un josei de terror, al que realment li tinc moltes ganes perquè el dibuix em sembla superxulo i em crida moltíssim l'atenció. Estic traduint del castellà al català, no us penseu que està en català, tant de bo. Però la Susu Wadatsumi és una estudiant universitària que descendeix d'una
una família amb una història espantosa, el que li ha provocat malsons horribles des de fa anys. Un dia els seus amics la convencen per canviar una mica d'aires amb una feina a mitja jornada en un hotel. Però l'hotel amaga un esfereïdor vincle amb una antiga residència familiar i la Susu i els seus amics es veuran immersos en un misteri inexplicable. Jo no puc veure pel·lis de por, us juro que jo no puc veure pel·lis de por, però els mangas de terror m'encanten. Real que cagona número 1 present, però de veritat que quan ho llegeixo només el mateix. I jo és que, per exemple, amb els jumpscares em cago a sobreviva. Però quan llegeixo un manga com no hi ha jumpscares és com que m'ho puc gaudir. I acabo amb la secció Ecchi amb un altre manga que tanquem, que en aquest cas és Mama, que són aquests 3 pedazo de volumacos. És que els llums són superbonics. Bueno, és que el dibuix, o sigui, les portades... A veure com ho puc fer això. Hola, les portades. És que el dibuix em sembla superbonic, tio. Mama tampoc me l'he començat, esperava tenir-la sencera perquè sabia que serien 3 volums dobles. És que el dibuix... A veure... És que és preciós. Bàsicament, si jo no recordo malament, va sobre un internat on hi ha un coro i et diuen que els millors talents es converteixen en àngels. Però no sé si són els àngels que ens imaginem tots. Ara sí que sí, com ja està tancada, intentaré llegir-me-la ara al setembre i li dedicaré un Reels perquè fa pintorra, la veritat. Pel que he llegit és una obra de misteri i a mi és que em xiflen. I Brea serà curtíssim perquè només és el volum 33 de Kingdom, una obra que m'agrada moltíssim, va sobre guerres a Xina, 33 volums de 60... Hem arribat quasi a la meitat, em sembla que són 67 o 68 i oberta a Japó, però bueno, amb paciència, doncs a poc es va fent. El dibuix de Yasuhisa Sahara, que és l'autor de Kingdom, és una passada i a més és tot tradicional. Vam veure un vídeo a YouTube que era una setmana amb Yasuhisa Sahara o una cosa així, us deixaré com per aquí la miniatura i l'enllaç a la descripció, on bàsicament veies com es feia un capítol d'aquesta obra, perquè és setmanal. Però, uau, o sigui, jo és que em flipa, té una de detalls, els detalls, no, és que és una passada. Per mi val moltíssim la pena i doneu-li una oportunitat. Realment d'Ibrea ens estem fent poquíssimes coses, però aquesta obra sí que la vull anar comprant perquè, com ja he dit, és molt llarga i no em vull quedar penjada. I ja comencem la recta final amb el volum 5 de Fumando Juntos detrás del súper, que és una obra que ja us havia parlat una miqueta de què va en l'unboxing anterior, que us deixaré per aquí la miniatura i també us deixaré... Em sembla que puc fer allò de que surti com per aquí el vídeo, però és una història una mica peculiar sobre un oficinista una mica amargat i una mica despistat i una noia que treballa en un supermercat. El volum 5 de Magic the Gathering, Destruye toda la humanidad, no puede ser regenerada, que també us havia parlat una miqueta, però em sembla que no us havia dit de què anava. Us havia dit que era un romanç a través de les Magic i és cert. Bàsicament és la típica història de noia popular, noia impopular, però resulta que ella és una fricarda de les Magic i ell ho descobreix. I a partir d'aquí doncs s'aniran coneixent, aniran jugant a les Magic. Bueno, el que jo us vaig dir l'altra vegada, un romanç a través de les Magic. I una cosa que jo us vaig dir l'altra vegada és que cada volum porta una carta oficial de Magic que és exclusiva de cada volum. I amb... Ai, és rosa! Per què em passa això, Panini? A vegades sento que m'odies. Anàvem molt bé. La nostra relació anava molt bé fins que vas decidir fer un tomo rosa. A qui li pega rosa en Berserk? A ningú. I amb el 13 de Berserk, que jo crec que és el seinen més famós del món, que és una obra de Kentaro Miura, tanco aquesta ronda de compres. Recordeu, si us plau, que aquest volum està en català i, per favor, feu-vos l'obra en català. Ara ja estem relativament a prop de l'edició en castellà, perquè només ens queden 7 per posar-nos al dia amb ella. I res, sisplau, doneu-li molt amor a Berserk perquè, per favor, Panini ens publiqui més coses en català a part de Berserk i Ladybug. I ara ja sí, ja hem parlat de totes les coses que hem comprat avui, que Déu-n'hi-do, però és el que us deia, és més d'un mes d'endarreriment perquè de Milky hem comprat coses del mes passat. Així que, bueno, no ens jutgeu, som 2 persones en aquesta casa que llegim manga els dos i aleshores per això es veu com una mica més intentant justificar-se. L'altra vegada us va agradar bastant aquest vídeo i és el que us deia abans, com avui m'he anat a comprar bastantes coses he pensat, mira, val la pena fer-lo perquè t'estaràs un ratet parlant. Però això s'ha acumulat perquè la nostra botiga de confiança ha estat pràcticament només tancada. Però si no, de normal, anem i comprem un parell de cosetes i tornem cap a casa. No us faré un vídeo només per 2 coses, aleshores avui com quedava una mica més exagerat, doncs allà us l'hem fet. Però no sé si us agraden aquest tipus de vídeos en què us parlo de les coses que hem anat comprant, perquè si us agraden, en realitat, potser puc intentar fer un al mes. Passa que no tindrà com la xispita vlog del principi. O si us agradaria que fes un vídeo rotllo últimes lectures o
coses així una mica més relacionades amb el manga, tot i que ja sabeu que la meva passió a la vida és ser vlogger i ho estic intentant. Tinc un parell gravats, de fet, que no sé si sortiran abans d'aquest vídeo, però res, si heu arribat fins aquí al final, com sempre, donar-vos les gràcies infinites. Recordar-vos que si us ha agradat el vídeo, li dongueu el like, us subscriviu i li dongueu a la campaneta, que el que us acabo de dir no us convenç però voleu que us parli d'alguna altra cosa, o voleu comentar què us ha semblat aquest vídeo, que sempre és d'agrair. A mi m'encanta que em comenteu els vídeos i jo, quan puc, us contesto a tots i cadascun de vosaltres. Que em digueu també si us esteu fent alguna d'aquestes obres o si us ha quedat l'atenció alguna i voleu que us en parli quan me l'acabi de llegir. I ja estaria, jo crec. De nou, mil gràcies per haver aguantat la xapa d'avui. Sou un amor i no sabeu com d'agraïda estic que us subscriviu al canal i que em comenteu i tot. Recordar-vos que tinc altres xarxes socials i que em podeu seguir a totes perquè em dic Lady Mangajepa literalment tot arreu i que si em podeu seguir, doncs jo sempre agraïda. Que moltíssimes gràcies per haver vist el vídeo, que sou un amor i ens veiem a la propera. Adeu!